Benvinguts a Connecta Lleida Pirineus. Un divendres amb sabor a dilluns i a punt de començar un nou cap de setmana amb canvis molt significatius per les nostres vides. Deixarem de portar amb molta prudència la mascareta, però ara el que hem de fer és conèixer els continguts del Connecta Lleida Pirineus i ens ho presenten els nostres reporters. Comencem. En aquest escenari d'aquí de Balaguer, a l'església de Santa Maria, es realitzarà un concert de l'Escolania de Montserrat que encetarà la desena edició del Juliol de Música i Poesia. Nosaltres avui ens colarem al seu assaig. Aquests dies infants i joves de tot Catalunya se'n van de colònies d'estiu i avui han vingut a veure un d'aquests llocs on hi faran estada. Som a Bellver de Cerdanya i aquí s'hi faran unes colònies on la música serà un dels ingredients principals. Ara que tot just els infants i els joves estan arribant, ens explicaran com esperen aquests dies tan especials. Aquest vespre comença la desena edició del cicle poètico-musical Juliol, Música i Poesia. L'Església de Santa Maria a Balaguer acollirà l'acte inaugural amb el plat fort d'aquesta edició, el concert del cor de l'Escolania de Montserrat. I allí mateix s'hi troben els nostres companys, justament al mig de l'assaig general. Bona tarda, Gerard. Com s'està vivint aquest assaig? Hola, bona tarda, Mariví. Doncs espero que em sentis perquè ara mateix estem precisament això, com deies, enmig d'aquest assaig del cor de l'Escolania de Montserrat, que a les 9 del vespre encetarà, també, com ja has dit, aquesta desena edició del cicle de Juliol de Música i Poesia. Parlarem, mentrestant, parlarem d'aquest cicle i parlarem de l'Escolania mentre sentim aquest assaig de fons. Primer ens acompanya l'Enric Arquimbau, que és de l'associació Badapàs Iniciatives Culturals, que és qui ha tirat endavant aquests 10 anys de Juliol de Música i Poesia. Bona tarda, Enric. Hola, tal? 10 anys de Juliol de Música i Poesia i ho feu amb un plat molt fort, no? Sí, ho havíem de celebrar. 10 anys són molts esforços i molta fidelitat del públic de Balaguer i de la comarca. I ja crec que es mereixien que els hi portéssim un plat molt, molt selecte, que no vol dir que el nivell sigui baix, sinó que tot el contrari. Jo crec que hem mantingut un nivell molt alt aquests 10 anys, però realment portar un grup d'aquests com l'Escolania, que és molt difícil de portar perquè tenen una multitud de compromisos, és un dels 5 cors millors del món, segons la BBC, doncs bé, era un premi que ens mereixíem el públic, la paeria que ens ajuda, els comerciants i els ciutadans de Balaguer i la comarca es mereixien fer una cosa una mica fora de lo normal, de lo corrent. I a més ho feu en un espai nou pel que fa al Juliol de Música i Poesia, un espai excepcional per aquest cor, excepcional. Sí, perquè ja presumíem, i així ha estat, que tindria molta requesta aquesta proposta. Hem exaurit les entrades ja fa temps, i després perquè la sonoritat de Santa Maria amb les veus de l'Escolania crec que se diuen molt bé, i amb l'església plena com estarà, serà un concert, jo crec que memorable, segur. Doncs que vagi molt bé el concert d'avui, que vagi molt bé tot aquest Juliol de Música i Poesia. Moltes gràcies, Enric. Convido, si em permets, convido, després d'aquest concert, hi ha 4 concerts més d'un nivell extraordinari, 2 cors, el Líder Càmera i el cor de l'Auditori de Lleida, i després la Mireia Pintor i el David Alegret fent lead. Jo crec que també es mereixen tenir-vos a tots vosaltres que estareu aquí, els que capigueu, tenir-vos els altres 4 concerts. Un gran nivell, estic seguríssim que serà d'un gran nivell. Ara sí, parlarem de l'Escolania de Montserrat, per això ens acompanya el pare Efrem de Montellà, que és diguem el responsable, no? El prefecte de l'Escolania. Bona tarda, pare. Hola, bona tarda, gràcies. Bé, què us sembla aquest espai per acollir un dels vostres concerts? És un espai molt bonic, és un espai únic, a més té una sonoritat molt bona i segur que la música de l'Escolania doncs arribarà al cor de les persones que ens vinguin a veure. Bé, què us ha semblat? Heu passat el dia aquí a Balaguer, què us ha semblat la ciutat?
Ja és, no és la primera vegada que l'Escolania visita Balaguer i bé, sempre són molt ben rebuts. La ciutat ha estat molt bé i els escolans doncs, han pogut fer una visita cultural també al Centre d'Interpretació de l'Or, que els ha entusiasmat. I bé, hem passat, sempre mirem que quan els escolans van a fer un concert allà on sigui, no només sigui una sortida per fer música o per fer bona música, sinó també que ells rebin alguna cosa a canvi, no? I les visites culturals doncs, són un complement molt bo a la seva educació, sempre aprenen, els nens sempre van aprenent, no? I bé, un escolar que al llarg dels 4 anys que estigui a l'Escolania faci uns 50 o 60 concerts, vol dir que també ha fet 50 o 60 visites culturals i ha conegut el país i la seva gent i el que la seva gent fa, no? I això és un complement educatiu molt bo pels nois. Parlant dels nens i d'aquests 4 anys, per exemple, si algun nen de Balaguer volgués formar part de l'Escolania de Montserrat, com és el procés? Sí, nosaltres cada any tenim necessitat de candidats, perquè cada any hi ha 9 o 10 escolans que es fan grans i marxen, i 9 o 10 que han d'entrar, no? Aleshores, quan una família té un nen que li agrada la música i que creu que pot tenir una sensibilitat, doncs es tracta simplement que ens demani una hora de visita i sense cap compromís li expliquem el nostre projecte. Llavors hi ha d'haver unes quantes vegades hi ha entrevistes i hi ha alguna prova de veu també, perquè s'ha de veure que estar a l'Escolania li faci un bé, sobretot que li faci un bé, eh? Llavors si els pares veuen que allò li pot fer un bé al seu fill, nosaltres també ho veiem i el noi doncs en té ganes, doncs bueno, entra dintre de la fase de selecció i res no és impossible, no? Perquè nosaltres ara mateix, com que aquest any amb la pandèmia doncs no hi ha hagut tantes peticions, ara mateix encara tenim alguna plaça lliure per l'any que ve. Vull dir que si alguna família de Balaguer o de la Noguera estigués interessada, amb molt de gust li donaríem informació. Precisament m'agradaria preguntar com heu passat aquest últim any amb la pandèmia, imagino que no ha sigut senzill. Ha sigut un any difícil, amb el sentit que hem hagut de complir uns protocols molt estrictes. Molts diumenges els escolans no han pogut cantar a Montserrat perquè hi havia el confinament comarcal i això ha interromput una mica l'activitat normal i tampoc hem rebut tantes peticions de concerts perquè, clar, estaven prohibits els actes. No? Ara comença a revifar-se una mica. Però tot i amb això, la nostra missió és cantar a Montserrat i això ho hem pogut fer, ho hem pogut fer amb alegria i també ha sigut un any per aprendre altres coses. Per tant, doncs, bueno, hem d'estar contents de tot el que hem pogut fer i que l'activitat pugui continuar. Moltes gràcies, pare. Moltes gràcies pel seu temps. Que vagi molt bé. Esperem que sigui així, sent així, no? Que es mantingui aquesta meravellosa història de l'Escolania de Montserrat. I, la veritat, hem pogut tindre una connexió de luxe de fons amb l'Escolania de Montserrat. Avui a les 9 podrem veure això en directe. Que bonic i quin privilegi hem tingut avui, Gerard, el poder veure aquest assaig i sobretot aquests nois i tan jovenets que tenen aquestes veus tan angelicals i que tenim l'oportunitat d'escoltar-los i veure'ls avui a Balaguer. Moltíssimes gràcies. Com cada dia aquesta tarda, doncs el que fem és connectar amb la redacció de Lleida Televisió perquè Núria Sirvent ens faci un avanç de les notícies més destacades de la jornada. Núria, bona tarda. Molt bona tarda, Mariví. Molt bona tarda a tothom. Avui a Notícies Lleida, l'associació Dret a Morir Dignament valorarà l'entrada en vigor avui de la polèmica llei de l'eutanàsia. La nova normativa permet la mort assistida i converteix l'estat espanyol en el 6è país que la legalitza, per darrere d'Holanda, Bèlgica, Luxemburg, Canadà i Colòmbia. Ho podran demanar als majors d'edat que pateixin una malaltia greu, crònica, invalidant o incurable. En situacions de patiment físic o físic, o millor dit, psíquic constant, intolerable i quan a més existeixi la seguretat o una gran probabilitat que no hi hagi capacitat de cura o millora. En parlarem d'aquí una estona amb la coordinadora a Lleida de l'associació. També coneixerem un nou matriculat a l'FP. La inscripció per estudiar formació professional a Lleida ha crescut un 29% respecte al 17% de Catalunya i volem conèixer de la mà d'un nou estudiant els beneficis educatius d'aquesta modalitat. I per acabar, dir-vos que us farem 5 cèntims de la visita de la nova consellera de Drets Socials, la lleidatana Violant Cervera, a la residència Llar de Sant Josep de Lleida, una de les més afectades per la Covid durant la pandèmia. Tot i això i molt més, a partir de 8:45 del vespre, al Notícies Lleida. D'aquí una estona. Fins ara. Gràcies, Lídia. Doncs
doncs amb la Núria, que tornarà d'aquí una estona, concretament a 9:15, per ampliar-nos aquesta i d'altres informacions. Anem ara cap al Pirineu, perquè ha acabat el curs escolar i ja s'està preparant l'estiu. Són molt els infants i joves que en aquests dies marxen de colònies arreu del territori. El tipus de colònies que es poden fer són molt diversos i nosaltres avui hem volgut fixar unes que, concret, es fan a Bellver de Cerdanya i que tenen la música com a tema principal. Anem fins allà perquè fa molt poca estona han començat a arribar les famílies amb els nois i les noies que gaudiran d'aquesta experiència. Precisament l'Eva i en Jofre són allà per explicar-nos com estan vivint aquest moment molt esperat per a tots i totes, no? Jofre, bona tarda. Hola, bona tarda, Mariví. Sí, exactament, estan arribant ja tots aquest grup d'infants, de joves, que tenen edats compreses entre 7 i 18 anys, vull dir que és un ventall bastant ampli d'edats els que venen aquí a fer aquestes colònies que comencen avui. Seran dos torns, aquest primer durarà una setmana, i aquesta tarda doncs, han començat a arribar les famílies amb els infants i joves, i ara els trobem aquí ja una mica organitzant-se les coses que faran aquests dies. Ara els interromparem un moment, parlarem amb dos d'ells, ens acostarem cap aquí un moment. A veure, primer et preguntem, com et dius? Ona. Ona. A veure, mira'm, Ona. És el primer cop que vens? No. Quantes vegades has vingut ja? Aquest any és el cinquè ja. I per què vens? Què és el que més t'agrada? Pues el fet de compartir, fer música amb els companys i tot això. Teníeu ganes ja, perquè l'any passat va ser una mica diferent. Sí, l'any passat va ser molt habitacions separades i va ser molt... Però que anem millor. Sí, sí, sí. Això esperem. Segur que sí, gràcies, Ona. I parlem per aquí, a veure, parlem amb un altre d'aquests. Amagui, com et dius tu? Igan. Igan. Quin Igan, vale, Igan. Quin instrument toques tu? El violí. I fa molts anys el toques? Sí. I has anat practicant, vull dir, vens entrenat? Sí, vinc entrenat. I després fareu una actuació, no? Al final us prepareu per aquesta actuació sí, final. Ens preparem per una actuació final. I et venia de gust venir, tu, també? Em ve de gust, sí, em venia molt de gust venir. Molt bé, doncs gràcies, Igan. Re, gaudiu molt d'aquests dies. I nosaltres marxem d'aquí, us deixem, gràcies. I anem ara a parlar amb un dels monitors, en aquest cas un professor de música, que és el Roger. El Roger, que és un de tot l'equip de monitors. Hi ha monitors de lleure i professors de música, perquè en aquestes colònies combinen les dues coses. Bona tarda, Roger. Hola, què tal? Bona tarda. Explica'm, Roger, la música, de quina manera la treballeu? De quina manera introduïu durant els dies que estan aquí? Doncs primer treballem amb grups reduïts, grups petits, aquest any sobretot, amb les mesures de Covid, i llavors ens ajuntem amb grups fins a 30. Llavors amb aquests grups fins a 30 estem treballant tot un repertori que és en comú. Prèviament l'hem treballat amb el grup petit i llavors el posem en comú. Normalment no es feia així, perquè normalment l'orquestra final acaba sent de 150-160 nens, però aquest any no podem tocar tots plegats, per això aquests grups de 30. I la temàtica de musical aquest any quina és? Cada any treballeu un tema, no? Exacte, cada any és una temàtica diferent. Aquest any anem dels Pirineus, que l'hem dividit en quatre regions, Catalunya, Aragó, País Basc i Occitània, i llavors doncs, també ho hem repartit amb els diferents grups, doncs cada grup, un grup li tocarà Occitània, un grup li tocarà País Basc, que seran els temes que treballarem més a fons. De fet, els nanos acaben treballant tot el repertori. I llavors també treballeu contingut, també, vull dir, la música? Sí, perquè a més els monitors s'ho curren molt, tots els jocs de nits tenen a veure amb aquesta temàtica, vull dir que els nanos fan allò, s'empapen sempre molt de la temàtica que tracta les colònies. I d'instruments, el repertori és variat? O... Sí, el repertori és molt variat. Aviam, estem treballant folk, soc música folk, però a l'hora d'arranjar sempre doncs, li posem una mica de fusió, també no a vegades, vull dir que hi ha temes que sonaran més tradicionals i hi ha temes que poden sonar una miqueta més fusió. I després hi ha ball, el ball també l'introduïu? El ball també es treballa sempre que tenim aquestes músiques, doncs no sé, una biribliqueta del País Basc, no? doncs venen i ens ensenyen com es balla aquesta dansa. I tot això després, l'actuació, el dia de la trobada d'acordeonistes a la Seu d'Urgell aquest any. Aquest any a la Seu d'Urgell, exacte, i allà, sí, aquest any farem un format, ja dic, diferent dels altres anys, que a més sempre havia sigut Arsègal, però bueno, crec que el gaudirem molt perquè és un, no sé si puc dir-ho, no sé si és molt secret, però ho fem una mica itinerant aquest any, ho fem una mica itinerant. Val, doncs res, aquell dia suposo que hi serem també, gràcies, Roger. Moltes gràcies. I anem a parlar amb l'Isidre, és el director de l'Escola Folk, una mica que
és l'entitat que té l'iniciativa de muntar aquestes colònies. Isidre, t'interrompem un moment. Hola, bona tarda. Bona tarda. A veure, què ha canviat aquest any a les colònies respecte a altres anys? Suposo que la cosa millor, no? És una mica millor que l'any passat, els protocols eren molt severs. Ara podem treballar amb grups bombolla de 30, l'any passat era de 10, això ens dona més facilitat. No ens dona prou encara com per fer-ho com ho fèiem de dos anys enrere i aquests altres 18 anys que ho hem fet, de fer un bon concert d'una orquestra de 150, això encara no ho podem fer, però podrem treballar molt, molt millor. I també sense mascareta d'aquí poc. Podrem anar sense mascareta i amb llocs tancats, però els que no toquin instruments de vent hauran d'anar tapats. Sí. I en total, aquests dies, quants en tenim aquí d'infants i joves? Aquest primer torn, 60, però seran 133 en total. I la procedència d'on venen és diversa? Catalunya, País Valencià, Mallorca i Catalunya Nord. Fonamentalment el gruix, el 90% són de Catalunya, àrea metropolitana, però també molts pirinencs. Ve gent de Tarragona, de tot arreu, tot arreu. I tenen un bagatge musical previ, no tots, vull dir que ja venen, i inclús repeteixen també molts, no? Molts repeteixen, molts porten 10 anys o 5 anys, alguns van, pocs són el primer any, però sempre n'hi han de nous, i bueno, ja amb un nivell, clar, com més edat, més nivell van tenint, però quan arriben el primer any que tenen, quan els més petits 7 anys, han de tenir una mica de... Nocions. De nocions, ja els escrivim coses senzilles, però han de tenir unes mínimes nocions musicals. I després barregeu edats a l'hora de tocar, també? Barregem a l'hora de tocar, això és... És intergeneracional. L'invent que ens... Sí, que el volem mantenir, és els petits s'emmirallen amb els grans, generalment toquen millor, i els grans ajuden, i els Isur ajuden els més petits i es veuen a si mateixos quan eren més petits que començaven. Vull dir que això és un dels trets que volem mantenir. Bé, doncs, val, perfecte, gràcies, Isidre. Vinga. Esperem que sigui un èxit aquests dies, aquesta estada. Vinga. I res, Mariví, ja ho veiem com ell, seran molts els que aquests dies començaran estades arreu de Catalunya i serà una experiència diferent a la rutina que porten d'aquests dies, d'aquest temps que hi ha llarg, de fet, una manera de conviure diferent, que segur que serà especial, i en aquest cas el que els enriquirà més serà la música, que aquí treballen amb intensitat. Ja, per a tots els gustos i per a tots els colors. Jofre, que no et confonguin, que et deixin marxar, que podries passar tu ara mateix per un dels alumnes que es queda en aquestes estades amb aquesta carona que fas de jovenet. Gràcies, que vagi molt bé i molt, molt bon cap de setmana. Demà dissabte, a la Col·legiata de Sant Pere a Àger, jornada en bruix, una jornada de bruixes a Àger, que oferirà xerrades a càrrec de Pau Castell, l'historiador i professor de la UB, la Núria Morelló, i antropòloga i historiadora, i Bet Eroles, periodista i autora del llibre Dones al marge. I també estaran l'oportunitat de poder gaudir de Nefersu, que oferirà el Cercle de Dones. Ser una dona trans implica encara avui en dia molta fortalesa i molta valentia. I aquestes són dues qualitats que té la protagonista de la següent història. Va viure una infància feliç, una adolescència més complicada i un pas a la vida adulta dur, tot que ha acabat en un procés de trànsit recent que culmina amb una dona feliç que parla clar i sense cap mena de tabú. La nostra protagonista es diu Victòria Monique Sáez i la Laura i en Josep, els nostres companys, ens ajuden a conèixer la seva valuosa, el seu valuós testimoni. En recordeu també, hem de recordar que dilluns és el Dia Internacional de l'Orgull LGTBI i volíem parlar de la història de la Victòria i conèixer una mica més. Hi ha persones trans que tenen una infància traumàtica, jo no puc dir això. La meva infància va ser molt feliç i aquesta terrassa em porta els millors records de la meva vida, perquè la infància va ser una època molt feliç per mi. Tu aquí et senties Victòria? Sí. No Victòria 100%, però ella. Jo em sentia ella, no? Des de ben petitona jo ja sabia que era una nena. L'únic que, clar, quina idea tenia jo quan era petita, no? Vull dir, el fet trans és algo com a molt modern. Quan jo era petita no hi havia gaire informació sobre el tema, per tant, era una mica difícil plantejar-te coses si no tenies informació.
I tu gaudies molt de les festes que et permetien fer amb la teva identitat el que et dones la gana, no?, una mica? Sí, de fet és l'únic espai de llibertat que tenia, no?, perquè al final, bueno, mons pares mai han estat conservadors, tot el contrari, sempre he tingut moltíssima llibertat a l'hora de ser jo mateixa, a l'hora d'expressar la meva identitat, però als carnavals tot era diferent, no? Potser em podia vestir d'animadora o potser em vestia de hippie perquè el hippie llevava flores i el pelo largo, no?, coses així. Bueno, normalment pels matins la meva àvia em cuidava, no?, perquè els meus pares treballaven. Aleshores, en un d'aquests matins rudimentaris on estàvem veient la televisió, normalment veiem dibuixos, però aquell matí estàvem veient un programa de tertúlies on va aparèixer la Viviana Fernández. Aleshores jo la vaig veure, em vaig quedar sorpresa, però sorpresa, bueno, i li vaig dir a la meva àvia tal qual, me va sortir de dins, li vaig dir, cuando sea mayor me voy a operar y me voy a poner vagina. La meva àvia va dir, què? Es va quedar al·lucinant, al·lucinant. Bueno, ara mateix estem al Teatre de l'Escorxador, on vaig tenir un moment de glòria bastant memorable. Bueno, va ser el primer cop que em vaig posar un vestit. Va ser en el context d'una obra de teatre. Bueno, jo he fet teatre tota la vida i no recordo ben bé quina obra de teatre va ser, però recordo l'escena. Jo sortia amb un vestit de flamenca i una perruca rosa molt arrissada i bueno, va ser un moment de glòria total, no? Em vaig sentir jo mateixa i realitzada. Victòria, explica'm, la teva adolescència van suposar molts canvis per tu també. Sí, l'adolescència en si és una etapa de canvis, però bueno, en el meu cas no van ser positius. Pensa que és l'època de la pubertat, quan comença a néixer el pèl. Clar, als demés nois els hi feia il·lusió, a mi no, em feia fàstic directament. Així que bueno, va ser una etapa de molta angoixa. Però dins de l'angoixa també recordo moments molt bonics, sobretot els que he viscut aquí, a l'aula. A l'aula de teatre, perquè el teatre et permetia tenir molta llibertat, no? Sí, em permetia desconnectar, em permetia ser jo mateixa, no tenir límits a l'hora d'expressar-me. Si més no, he fet una transició molt progressiva i tot va començar ja directament a l'adolescència, no? Mai he estat normativa, mai he vestit com un noi qualsevol, sempre vestia una mica més unisex, més a gènere, més, diem-li X, però sí, sempre sortia una mica de la norma, no? El que jo portava dins va començar a florar i em va començar a fer mal, no? Es va transformar en moltíssima ansietat i moltíssimes ganes de ser algo que jo no sabia què era. No em va ajudar ningú, però em va ajudar tothom. És a dir, és com que tothom sabia que el que m'estava passant, no? Al final, que la meva condició era de dona trans. Però tothom ho tenia tan normalitzat que és una mica el mateix que em va passar a la infància, no? Vull dir, sempre, el meu cas sempre ha estat com a molt normalitzat, no? Aquest noi és amanerat, li agraden les coses de noies i no passa res. Però clar, arriba un punt que et confon una miqueteta, no? Perquè dius, vale, però hi ha una discordança entre el que jo sento i el que estan veient els demés, no? Vull dir, al final no em perceben com jo vull que em percebin. I a partir d'aquí és quan comences a plantejar-te coses i comences a transitar psicològicament, almenys. A una ciutat tan gran com Düsseldorf veus altres identitats de gènere. I això és el que et fa plantejar-te una miqueta qui ets tu i en quin moment de la teva vida estàs, no? I clar, aquestes persones treballaven amb mi i m'ho van posar molt fàcil. És el moment en què tu li dius adeu al Juanjo i li dius hola a la Victòria. Com va anar quan arribes aquí a casa? Doncs sí, va ser quan vaig arribar a casa. Bueno, de fet, abans d'arribar a casa, en un viatge de visita a casa, coincidia amb Halloween, amb la festa de Halloween, i bueno, tornar una mica a reprendre el que feia quan era petita, no? Quan no tenia limitació per vestir-me a l'hora de, bueno, quan eren carnavals i festes així, doncs vaig fer el mateix per Halloween i vaig decidir, bueno, salir por todo lo alto, sense donar explicacions a ningú. Em vaig comprar molt maquillatge, em vaig maquillar, em vaig vestir com em va donar la gana i vaig sortir al carrer, con mis taconazos y mi lookazo. I a partir d'aquí comença el teu trànsit. En termes burocràtics, sí. Vull dir, va ser tot com a un seguit d'accions, no? Vull dir,
passa una, després ve l'altra i no hi ha pausa. Vull dir que no he trobat cap entrebanc pel camí. Així que sí, en aquest sentit ha estat fàcil. El tema hormonació ha sigut el més difícil, no? Perquè al final les hormones, no tothom pren hormones, no? Vull dir, decideixes tu si prendre-les o no, perquè has de tenir en compte que són molt depressives. I si més no, quan fas un trànsit, ja de per si és complicat el trànsit emocionalment com a per donar-li una càrrega encara més depressiva, no? No és que el DNI et defineixi ni que faci res de l'altre món, no? Al final és un tros de plàstic i ja està, no? Però per nosaltres és important poder donar a conèixer la nostra identitat també en llocs oficials, no? O en qualsevol context on te demanin el DNI. Si la teva imatge no correspon amb el nom que hi ha al DNI, doncs pot crear una situació incòmoda que potser no fa falta. El més important és que ja d'una vegada per totes la llei no contempla les persones trans com persones malaltes, no? Això és el més important de tot, perquè clar, i això és molt recent, crec que va ser 2014, 2015, no estic segura, però clar, abans d'això eren persones malaltes i ara bueno, s'ha reconegut que ser una persona trans és una condició, res més, com més condició ser una persona cis. Té molt camí per fer? Massa camí per fer, però bueno, estem en un bon punt, jo crec. Històries com la Victòria, valentia i, sobretot, coratge. Felicitats, Victòria. Posem el punt final al programa. En el marc del Festival Viladona tenim el concert de Say Sisters, qui amb ritme, gospel i soul i pincellades africanes presenten el seu Rise, el seu segon àlbum, que reuneix temes propis basats en les seves vivències sobre drets de les dones i dels col·lectius afro que viuen aquí. Demà, dissabte, les podeu veure a Vilanova de Bellpuig. Marxem. Holding on, and the grip of my heart seems like it's tearing me apart. But I've been healed by my community, embracing with strength and love. When you feel the aching, and you're feeling helpless, your back. Thousands of hands that will catch my soul.